Avui en dia, gairebé tothom ha hagut de fer-se una analítica. La imatge que es té del laboratori clínic s'associa a un lloc on arriben les mostres i després d'introduir-la en unes màquines s'obtenen uns resultats. Però tot això, tot aquest procés és molt més complex. El laboratori clínic és responsable de garantir la qualitat d'aquests resultats. Per això ha de controlar tot el procés, des que el metge o la metgessa sol·licita l'analítica fins que li arriba el resultat final. En el procés analític es poden distingir tres fases. La primera és la fase preanalítica. Aquesta fase inclou la sol·licitud de petició per part del metge o la metgessa, la preparació del pacient, l'obtenció de la mostra, el transport de la mostra fins al laboratori i la preparació intralaboratori de les mostres per ser processades. La segona fase és la fase analítica, que consisteix en el processament de les mostres. La tercera fase és la fase postanalítica. Aquesta fase inclou la validació tècnica i facultativa dels resultats, l'emissió de l'informe final i la comunicació dels valors crítics en el cas que sigui necessari. En totes aquestes fases es poden produir errors que poden afectar la seguretat del pacient, però és a la fase preanalítica on es produeixen més errors. Per tal de garantir la qualitat dels resultats, és fonamental la vostra col·laboració abans de fer-se l'anàlisi. Per la majoria d'anàlisis haureu d'estar en dejú. Això vol dir que no podeu menjar res entre les 8 a 12 hores prèvies a l'extracció de sang. Estar en dejú implica que no podeu prendre cafè, te, edulcorants, begudes alcohòliques o inclús mastegar xicle, però sí podeu prendre aigua. Si no esteu en dejú, es poden obtenir resultats elevats de glucosa i això ocasionarà que s'hagi de tornar a repetir l'extracció per confirmar o descartar un diagnòstic de diabetes. També, si no esteu en dejú de 8 a 12 hores, es poden obtenir resultats elevats de triglicèrids, que pot comportar un diagnòstic erroni de dislipèmia o pot produir interferències en l'anàlisi d'algunes proves i, en aquest cas, haurem de fer una nova extracció. També és convenient que no realitzeu exercici vigorós el dia anterior a l'extracció de sang, perquè poden alterar-se algunes determinacions enzimàtiques, com la creatinquinasa, la lactat deshidrogenasa o les transaminases. Una de les mostres més habituals és l'orina recent. Aquesta orina és la que més errors genera al laboratori. Per això és molt important llegir les instruccions abans de recollir la mostra. La recollida d'orina de 24 hores és una mica més complexa. És important posar atenció a les explicacions que us donarà el personal sanitari. Heu de recollir tota l'orina en el recipient, ja que moltes proves, si no estan recollides totalment, els resultats no seran vàlids. A l'hora d'entregar aquesta orina al personal de recepció de mostres, heu d'explicar si no s'ha recollit correctament. I com a conclusió, el paper del laboratori és crucial. S'estima que està implicat en el 70% de les decisions clíniques relacionades amb el diagnòstic i amb el tractament. Per això és molt important seguir les instruccions del laboratori abans de fer-se una analítica. La preparació del pacient es considera un dels 3 errors de major gravetat de la fase preanalítica, per la seva freqüència, la seva dificultat de detecció i la seva influència en els resultats de les proves. El més important és que aquests errors són evitables. Per amb això us animem a tenir en compte les recomanacions del laboratori abans de la propera analítica i que si teniu qualsevol dubte contacteu amb el personal sanitari. I per últim, la vostra implicació en la preparació prèvia i en l'obtenció de mostres és imprescindible per obtenir resultats fiables del laboratori.